una pena que el temps no ens ha acompanyat gaire avui, però bé, al final ganes d'estar amb la gent de casa, amb la gent de tota la vida, amb la gent que ho ha disfrutat i bé, lògicament content, no? Mica en mica van passant els dies i on se'm va donant compte i bé, una mica més descansat també, és a dir que es va ficar tot el lloc, no? Nosaltres n'has fet 6, per això. Intentem anar sumant, sí. Un any. Ganes d'estar amb la gent de tota la vida, el poble de sempre, els amics de... Ben fet, sempre. Nosaltres volíem fer-te un petit obsequi. L'obsequi gros el tenim a baix, però volíem fer-te un de petitón aquí, en nom de l'Ajuntament. Com estem? Aquí. Bona nit. Merci, eh? Benvinguts avui a tots, eh? Sí, és que sí. Un altre que ens ha fet, que ens ha aficionat a l'hora. Sí. Té gaire pràctic, eh? Sí. Sí, la mano. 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 Sí
Ja, Marc. Ara. Aneu bé? Moltes gràcies. I amb el sisè, ara reposa. Ara reposar i descansar. Molt bé, felicitats. Benvingut a casa. Molt bé. Ara. Va, salut. Salut, salut, eh? Salut. Moltes gràcies. Salut. Sí, salut. Dos o tres paraules. Vale. Quan acabis, que no te me'n vagis allò... No, de fet no ho havia plantejat, no? Ara el que deia quan vaig arribar, no? Amb ganes d'estar a casa, amb la gent de sempre, amb la gent més propera, amb els amics, amb els aficionats, que espero que aquesta victòria tothom se la senti una mica seva. I bé, ara van passant els dies, un ja va descansant, se'n va donant una mica més compte del que ha aconseguit i mica en mica doncs, ens anirem plantejant els objectius. El discurs no ha canviat encara des de quan vaig arribar, no? Primer vull disfrutar, descansar molt i és una decisió molt difícil que necessito estar molt descansat i molt fresc. Molt fresc, no? Per tant, doncs, a poc ara toca disfrutar amb la gent de casa, amb l'afició i anirem fent totes les etapes que toquen, no? Orgullós, no? Tota una vida treballar per arribar aquí, 5 és una bestiesa i bé, ja veurem el futur què ens espera. Ara el poble t'espera. Sí, perdona, Marc, una pregunta només. Com viu el teu fill, el Dakar? Com la sent? Et veu a través de la televisió o què? Bueno, té 3 anys, el que encara no sap ben bé què és tot això, no? Però sí que bé, que em veu per la tele, sap que el pare va amb moto, bueno, no, algú... Hi ha tota una inquietud que el veus, que suposo que encara no acaba d'entendre gaire, però, bueno, la veritat és que el fill dona una perspectiva més àmplia de les coses i sempre he intentat que tot això m'ajudi i crec que a nivell de maduresa tot això m'ha ajudat. No? Gràcies. Gràcies.